L'activitat més esperada de la Festa de l'Estany de Puigcerdà, que es celebra a finals d'agost, és la desfilada de carrosses pel casc antic del poble. La versió actual de la festa s'ha anat popularitzant des dels seus inicis l'any 1886, quan des de la classe burgesa estiuejant va sorgir la idea de celebrar una festa nocturna d'esperit carnavalesc. La temàtica de cada carrossa tendeix a reflectir algun fet social que hagi transcendit durant l'any, i algunes d'elles poden ser considerades autèntiques obres d'art. Molt bon dia, senyores i senyors. Ben trobats en aquest acte de lliurament de premis de la Festa de l'Estany. Ben trobats a tots vostès, esperem que hagin gaudit i que continuïn gaudint d'aquesta Festa de l'Estany. Jo, de moment, dono les gràcies a tothom, des d'ahir a la nit fins avui, que me m'han deixat. Moltes gràcies
i penseu que estic molt contenta i espero que a la nit vingueu tots per dir-me adeu. Després també vull donar les gràcies al nou alcalde i a totes les autoritats. Aquí. Perquè ells han sigut els que ens m'han convidat per poder estar aquí amb vosaltres. I desitjo que tinguin, ja que els he trobat tots nous, que tinguin una bona feina i que puguin treballar i tirar aquesta vila endavant, que la facin ben maca i tots els turistes així ens estaran contents i em tindran forces. Gràcies per estar tots aquí i els menors, tots els pares i avis que han portat els menors. Moltes gràcies. Bon dia i benvinguts. En dies com avui, un no pot res més que evocar, bàsicament, els avis, que són els que em van posar en la memòria selectiva el paisatge de la Cerdanya. Un recorda pujant de Can Fanga, deu fer uns 40 anys, amb el cim Camil de color marró del meu avi, de l'avi Joan, que anava molt a poc, perquè abans pujar de Barcelona a Puigcerdà era com fer-ho ara en tren, una aventura que no s'acabava mai. Per tant, disfrutem any rere any d'aquesta festa de l'Estany, grans i petits, amics i amigues, i disfrutem-lo. Cridem tot seguit al il·lustríssim senyor Albert Batall i Sicars, alcalde de la Seu d'Urgell, que ell farà el lliurament del tercer premi. Un tercer premi que serà per... la carrossa sense Barça als indignats de la Cerdanya. 900 euros i copa! Hola, bon dia. Jo no us faré perdre gaire temps, només unes paraules. És el petit pregó del Sense Barca. Molt bon dia, cerdans i sardanes, amigues i amics, trempades i trempats, ben parides i ben parits. Pels que no ens coneixeu, som el grup de carrossaires del Sense Barca. I aquest any, per no desentonar amb el panorama político-social del moment, estem molt indignats. Indignats per tot plegat. Indignats de tot i de tothom. Indignats dels uns i dels altres. Dels que demanen però no donen. Dels que prediquen pau i fan servir violència. Dels que estan a l'atur però no s'interessen per buscar feina. Dels que fan servir porres per netejar places en lloc de cridar al senyor Planes. Però sobretot estem indignats amb el canvi d'Ajuntament. No perquè estem en contra del nou consistori, no, sinó perquè ells, els d'abans, cada any ens donaven algun, diguem-ne motiu, diguem-ne idea, diguem-ne queixa, però cada any ens el donaven per fer aquesta bonica festa, i aquest any se'ns ha acabat la poma. Però alto. Senyor Preci i membres de la Casa de la Vila, això no és pas una cloqueteta d'ulls, no us penseu. Porteu-vos bé amb els carrossaires, perquè a partir d'ara estarem molt al tanto. I a la mínima, això sí, des del més profund carinyo, però a la mínima rebreu. Moltes gràcies a tothom. Visca la festa de l'Estany, visca els carrossaires. El segon premi, que té una dotació de 1.100 euros i una copa, cridem al il·lustríssim senyor Ramon Moliner i Serra, alcalde d'Alp i president del Consell Comarcal de la Cerdanya, que farà entrega del lliurament d'aquest segon premi a... la carrossa Cazafantasmes! Ja ho senten, ara sí que ja no hi ha color, ja hi ha una carrossa que és la guanyadora, el primer premi, que té una dotació de 1.600 euros i una copa. Serà l'il·lustríssim senyor Albert Pinyeira, alcalde de Puigcerdà, qui lliurarà aquest primer premi a... la carrossa Tranquilos, que llegamos Toy Story! Sisplau. Tranquilos, sense saltar tant. Tranquilos, que llegamos Toy Story. Primer premi del guanyador de les carrosses
Festa de l'Estany 2011. Molt bé, nosaltres agraïm també a tots vostès, senyors i senyors, que ens hagin acompanyat en aquest acte.